crear el círculo de la vida, ¿no? Ella ha utilizado dos palabras, germinar i la paraula decaure. Aquesta experiència de natura-escultura, el poder estar sintonitzats amb el medi natural, ens ha ajudat a tranquil·litzar-nos, a desestressar-nos i a notar una mica o a sentir el que és els arrels de la pròpia natura. Ajuda a que l'art sigui comprensible i que també sigui una eina d'integració per molts col·lectius. Working with natural materials only, things can go back out into the environment and they can begin to biodegrade, and they participate in the ecosystem as opposed to having to have artwork always being removed from the ecosystem and becoming a part of a consumer-based. For me, a very important thing to express in my artwork is that things that we make don't have to last forever. Utilitzar la natura com un mitjà no només d'expressió, sinó de la recerca de solucions. Però ara, quan vinc aquí i estic en contacte amb aquestes persones, el primer que dic és que jo m'emociono i que realment, si tu els ajudes, ells mateixos s'automotiven i a més són molt agraïts. I com són molt agraïts, realment això em fa emocionar i m'anima a continuar fent-lo, a continuar ajudant a les persones que tenen problemes.